Ens acaben d'informar que el Pare Noel s'amaga al castell del Montgrí. Ara farem una expedició i el anireu a buscar. Visca el comando, tio! Visca el tio! Company i treball! Crida aquell poble i el crit unifica la mateixa llengua dels avantpassats. Anem foc els mots i a les roques s'escrita com poemes de guerra dels obrers als soldats. Inesgotables els recursos per llançar, aixecant la bandera de justícia social. La disciplina, el millor mur de defensa. Si no el conflicte porta un pacte, el poble busca solucions. La veritat sempre es concreta si es té tota la informació. La repressió de les informes. Som els recursos esgotats. La qüestió no està en el nombre, quan tu saps contra qui lluites, tan sols cal no actuar mai amb violència innecessària, escollint els punts febles per guanyar, buscant les arrels, no deixes soldats, tens tot el poder a les teves mans. Combat i treball, hem vist ocells als terrenys que ocupaven les llacunes polítiques del discurs oficial. Terra robada per el nostre feixista, capital histèric sense jutjats. Menjant el seny, vomitant la sofrenja i legalitzant la paraula de pau. Destruint els ponts, construint per diàleg. La qüestió no està en el nombre, quan tu saps contra qui lluites, tan sols cal no actuar mai amb violència innecessària. El nostre objectiu està aquí. Comença la cacera. Anem a per la truja. Just la llei, fores el que et digui, les teves ordres no discuteixen, les teves raons són la veritat, no diguis res, que no és cap. Jo som la llei, ja no tens remei, fes-me cas, Bailet, jo som la llei, i si no ho recordes, es faré un altre cop. Jo som la llei, ja no tens remei, fes-me cas, Bailet, jo som la llei, i si no ho recordes, et faré un altre cop. Ens ha costat un ou arribar fins aquí, però el fill de puta del Pare Noel pagarà la nostra mala llet. Aquest any no hi ha hagut entreno, però poden més els nostres collons que la seva panxa. El senyor Púrpura està cansat, però donarà tot de si ara quan invadim el castell. Som un comando, som de veritat. Visca el comando, tio. Visca! De nou, l'ovell torna nou, un foc que crema les reixes, un foc que neix de les cendres, la llevadora es patega, escrima els nostres noms, pintats amb el bitllets i estocs. Tots sabem que l'home o dona són d'estilla regalada. Conflicte, endavant i conflicte, és permanent, res s'invicta. El capital s'enriqueix, el conflicte tot i amb ell mateix. Neixen, creixen, dialèctiques noves, de noves matèries, xarxes connectades, d'origen marxista.